I el Festival de Música Clàssica de Torroella de Montgrí va arribar a nit al seu Equador en l'any que compleix 40 anys i sempre en col·laboració amb Ràdio Televisió Espanyola amb la difusió a través de Ràdio Clàssica. A nit, els asturians Formentiqua van portar el seu Faràndula Castiza amb el que recuperen obres de la música habitual a la cort reial espanyola del segle XVIII, amb instruments també de l'època. Un espectacle guardonat amb el Premi Segell Fest Clàssica 2021 de l'Associació Espanyola de Festivals de Música Clàssica.